És el cor CEIP Serreria, del Centre d'Educació Infantil i Primària Serreria. El cor està format per 50 xiquets i xiquetes i els dirigeix José Pastor Arnau. Els acompanya al piano Alba Añó i ens van a interpretar Els nostres avis, de Josep Lluís Valldecabres i Dona Nobis Pacem, de Marilyn Lightfoot. Un fort aplaudiment per a ells.